no puc fer més que destacar la feina incansable de tants i tantes professionals, de tantes persones que dediqueu el vostre esforç a aconseguir que les persones privades de llibertat tinguin un horitzó d'oportunitats. Rehabilitació i reinserció com a objectiu en comptes de càstig. Una tasca amb unes implicacions i una rellevància social absolutament destacables. Els que treballeu per la reinserció ho feu al costat d'entitats col·laboradores i de voluntariat. Entre tots, sumant, multipliqueu els resultats. I aquest conjunt de persones implicades en les polítiques de reinserció sou el reflex d'una societat compromesa i el motor d'un model que és una referència en el nostre entorn i que és el model del país que volem.